Inspectors de l'ACA han estudiat aquest dijous el cabal del riu Congost al seu pas per aigua freda. Una anàlisi que, segons l'alcalde Joan Vila, ha servit per constatar que hi ha normalitat a la llera del riu. L'ACA ha actuat en resposta a aquest vídeo del juny del 2016, publicat aquest dimecres per la cadena SER, i en el que s'observa com aparentment un camió de la brigada municipal extreu aigua del Congost al seu pas per aigua freda, presumptament sense permís. L'alcalde Joan Vila ha explicat a BOTV que desconeixia que es duguessin a terme aquestes extraccions i ha remarcat que els parcs i jardins del municipi es reguen amb aigua sobrant d'una bassa de la zona de la Font dels Enamorats. Vila també ha afegit que parlarà amb els responsables per esclarir els fets.